Som-hi amb la meteo. Aiguats i tempestes explosives a Catalunya. Atenció, que el mar Mediterrani és una bomba de rellotgeria. Aquest dijous ha arribat ja aquest esperat canvi de temps. Mireu aquest cel amenaçador des de Barcelona, preciós també per aquests estratocúmuls esperites que podem veure com s'anaven recargolant i darrere seu amagaven alguns cúmuls més desenvolupats que fins i tot han deixat 4 gotes a trenc d'alba amb molta xafogor. Més imatges des de Tossa de Mar, també amb aquest augment de la nuvolositat, aquest cel de colors. De fet, aquests núvols que han anat en augment també són símptoma de que comença a haver-hi més inestabilitat atmosfèrica, també la mar que ja es comença a remenar. I ens anem a la vall de Camprodon per veure com també s'anava carregant el cel de núvols. Això és al matí, després a la tarda sí que n'arriben les tempestes, però és que aquí tenim un agent secret que està camuflat en aquests prats alpins d'alta muntanya que, fixeu-vos com ja està mirant aquest desgavell meteorològic que arribarà de cara a les pròximes hores. És aquesta marmota tan eixerida. Ens anem també a Terrassa per veure aquesta gran tempesta del migdia en la seva fase prefrontal que anava resseguint la serralada per litoral i que ha deixat aquesta pluja a bots i barrals amb ràfegues de vent molt fortes de fins a 77 km per hora. També ha caigut una mica de pedra i fixeu-vos, sembla que caiguin galledes d'aigua directament del cel. A continuació, aquest mapa de temperatures que ens porta aquest canvi radical de masses d'aire en majúscules, es retira la calor, entrada de masses d'aire una mica més fresques que donaran pas a una baixada de la temperatura. És una primera estocada de l'estiu, però no és la definitiva, no és l'última. Per tant, això no vol dir que s'hagi d'acabar ja la calor i la xafogor d'estiu. De fet, la setmana vinent, fixeu-vos com tornarem a tenir una glopada una mica càlida a tota la zona mediterrània. Hi ha aquest escut anticiclònic que no marxa i que, de fet, farà tornar a pujar les temperatures, però sembla que ja sense els extrems i les exageracions de fa unes setmanes o, per exemple, del mes de juliol. Pel que fa a les precipitacions, doncs bé, comença aquesta ratxa plujosa aquest dijous, s'allargarà a la resta de la setmana. Aquí podem veure també com divendres tindrem alguns ruixats i tempestes. Al cap de setmana l'activitat tempestuosa quedarà traslladada a la meitat oest del territori i no serà fins dimarts i dimecres de la setmana vinent que podrem tenir una treva i que fixeu-vos com es tornarà a tancar una mica l'aixeta. Això sí, abans dilluns tindrem un altre canvi de temps. De moment, per aquest divendres, moltes alertes per pluja intensa i per tempesta a bona part de Catalunya, perill alt per aquests patacs d'aigua, sobretot a la Costa Daurada en hores nocturnes, cap a les comarques del Baix Camp, al Tarragonès, també cap al Baix Penedès, a la resta de la costa de Catalunya i a totes les comarques de Girona, a més d'Osona, el Vallès i el Maresme, on també poden haver-hi aquestes tempestes intenses acompanyades de fenòmens extrems i de temps violent. Per tant, molta prudència les pròximes hores de la matinada de divendres i també de la tarda i nit d'aquesta jornada. Hi haurà diferents tongades. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per aquest divendres, que ens indica un dia amb una mica de tot. Serà un dia de contrastos a Catalunya. Després d'aquests aiguats de matinada que es podran formar entre la costa de Barcelona i de Girona, amb aquests patacs d'aigua que poden ser importants, després sortirà el sol a les comarques de Ponent i de Tarragona. Per tant, cel serè aquest matí migdia. Després sí que podran aparèixer alguns núvols decoratius cap a les Terres de l'Ebre. Cel tapat, carregat de núvols, al Pirineu Occidental i al vessant nord, que es podria escapar algun plogim, poca tempesta. I després sí que a partir de la tarda quedaran restes de núvols entre les comarques de Barcelona, de Girona, també de l'interior i de la Catalunya central, en espera d'una altra tongada de tempestes que poden ser violentes entre el Pirineu Oriental i el nord-est de Catalunya. Amb el pas de les hores també s'aniran formant nuclis de tempesta independents cap al prelitoral i la costa de Barcelona. Atenció amb pluja, bots i barrals a l'àrea metropolitana, haurem d'estar força pendents. I després la traca final a partir de la mitjanit amb una reactivació de les precipitacions a la Costa Daurada. Sobretot el Cap de Salou pot ser l'epicentre d'aquestes tempestes i al voltant, en aquestes comarques veïnes, s'aniran formant aquests aiguats. Per tant, molta precaució en aquestes zones del Baix Penedès, Tarragonès, el Baix Camp, també fins i tot cap al Baix Llobregat es podrien formar algun aiguat potent i, per tant, risc de que es puguin produir algunes avingudes d'aigua importants, rierades en el cas del Garraf, que és un clàssic, o també alguna inundació local.
Pel que fa al vent, tenim novetats. Entrada de la tramuntana a l'Empordà amb ràfegues de 40 a 60 km per hora al Cap de Creus. També entra una mica de mestral a les comarques de Tarragona i, en canvi, a les comarques de Barcelona o a la costa central tenim aquest gir d'un vent una mica més humit que serà precisament el que alimentarà les nuvolades de tempesta a partir del migdia i de la tarda. Primera patacada de la temperatura, podríem dir, amb cara i ulls. Els termòmetres que es quedaran per sota dels 30 graus, excepte al Pla de Lleida o també al litoral de Tarragona, perquè tenim aquest vent de terral que arriba una mica més ressec i rescalfat, però a la resta l'ambient serà relativament agradable, amb aquesta calor més continguda. Les nits també seran menys càlides a la costa i fins i tot una mica agradables a l'interior, sobretot allà on descarregui pluja i es podrà desplomar bé la temperatura. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies, un cap de setmana que el temps encara no farà net del tot. La nit de divendres a dissabte, insistim, possibilitat d'aquests aiguats que es pugui informar entre el Delta de l'Ebre i el Cap de Salou o fins i tot podrien pujar fins al Garraf, que podran allargar-se ben bé fins a mig matí de dissabte. Per tant, patacs d'aigua litoralitzats en aquestes zones i es podrien repetir algunes inundacions locals. Esperem no haver de lamentar massa danys. Després, la resta del dia, ruixats i tempestes que també es podran tornar a formar cap a la meitat oest del territori, sobretot en zones interiors i del prelitoral. La resta hauria de quedar al marge de les precipitacions, fins i tot amb núvols a la Costa Brava, a les comarques de Girona i de Barcelona, però després a la tarda farà molt de sol en aquestes zones. La temperatura encara podrà baixar una mica de cara a dissabte. Diríem que tindrem temperatures de luxe venint d'on venim, amb màximes de 25 a 30 graus, potser localment una mica per sobre, però en tot cas un ambient que es farà força més respirable. I diumenge es pot repetir la jugada de dissabte, amb ruixats i tempestes a la meitat oest de Catalunya, sobretot zones interiors i del prelitoral, potser no tant del Pirineu, i amb una pujada de la temperatura que més o menys retornarà la calor i la xafogor moderada. Tot plegat, estem esperant dilluns, estem pendents perquè tenim la situació atmosfèrica força remoguda, sembla que arribaria un solc amb aire fresc en altura que podria reactivar la inestabilitat i dilluns també estarem pendents d'aquest episodi d'aiguats i tempestes que podria ser més general i més extrem que aquests últims dies. Per tant, molta precaució dilluns, també amb ruixats i tempestes a qualsevol lloc de Catalunya i amb una altra baixada de la temperatura que mantindrà aquest ambient relativament suau i agradable. Després, ja a partir de dimarts, tindrem una treva, l'anticicló torna a treure una mica el nas, moltes estones de sol, només algun ruixat localitzat al nord-est o en punts de muntanya i la temperatura que tornarà a tirar cap amunt i farà la calor i la xafogor que és habitual per al mes d'agost. Recordeu que encara estem a l'estiu. Anem acabant amb aquest mapa que efectivament ens indica que el mar Mediterrani és una bomba de rellotgeria. Mireu, aquí tenim Catalunya, que posa Barcelona i Girona, i tots aquests colors d'aquí rosats ens indiquen temperatures de l'aigua del mar de 30 graus. Sembla un mar tropical. Això vol dir que les precipitacions podrien ser més torrencials i que hi ha més energia per als cumulonimbus de tempesta. Per tant, els fenòmens extrems podrien ser encara més violents a diferents zones de la costa de Catalunya, sempre i quan vingui acompanyat d'algunes condicions meteorològiques i atmosfèriques que siguin adients, és a dir, que hi hagi entrada, entre d'altres, d'aire fresc en altura, però és que precisament és el que passarà aquests pròxims dies. I acabem amb aquests mapes que ens posen de manifest la calorada aquest estiu que ha estat oficialment el més calorós a Catalunya, el del 2026. Això d'aquí són les temperatures màximes del País Valencià el dimecres, perquè s'han fet rècords a moltes zones. Aquests colors d'aquí, podríem dir negres, tòrrids, són temperatures de 42 a 44 graus a causa dels vents rescalfats. Una temperatura màxima, per exemple, a la mateixa ciutat de València, de 42,8 graus, que és la quarta més alta de tota la seva història. I mireu el següent mapa, aquest mapa vermell, això és a les 12 de la nit. Temperatures de 30 a 39 graus. Per exemple, a Dénia estaven a 39 graus a les 12 de la nit, o a la ciutat de València estaven a 37 graus. Per tant, una calor tremenda que ara, després, quan arriba la inestabilitat, doncs es pot traduir en grans aiguats i patacs d'aigua. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!